El Ripollès compta amb un seguit d'esportistes joves amb una gran projecció en les competicions d'àmbit no només català, sinó també espanyol. Un dels exemples d'aquest potencial esportiu a la comarca és el de les germanes Martina i Maritxa i Feliu. Camprodonines d'arrel, però que han traspassat les fronteres al Ripollès per sumar èxits amb els seus equips. Amb dues han estat reconegudes aquesta setmana els Premis Joves Promeses de l'Esport Gironí. Amb dues són els grans representants i practicants del Hotsball amb l'Hípic Club GT i el Serrat de Mollà. Per exemple, a finals del 2016, amb dues van sumar una destacada medalla de bronze al campionat de horseball d'Alemans amb els seus respectius equips. Un dels tornejos més importants dins aquesta modalitat esportiva. Els Premis Joves Promeses de l'Esport Gironí s'han entregat als esportistes d'entre 14 i 18 anys que durant l'any passat van guanyar una final catalana, van fer podi en una competició de nivell superior o van guanyar en categoria absoluta en competicions federades. Un dels altres exemples d'Arel Ripollesa és el de la Natàlia Sánchez, jugadora també de Horsball. A només 16 anys a l'esquena acumula èxits en aquesta disciplina amb el seu equip i la selecció espanyola de la seva edat. Aquesta jove de Camprodon, origen també de les germanes Feliu, juga actualment a Banyoles, és subcampiona de la Lliga Catalana, campiona d'Espanya de clubs o bronze al Mundial de Seleccions a Portugal, entre altres èxits esportius. També Guillem Bosch ha estat guardonat amb aquest reconeixement esportiu d'àmbit gironí. En el seu cas, pels bons resultats, formen part de l'esquí club Camprodon. Entre d'altres, Bosch ha assolit el subcampionat de Catalunya de velocitat en el supergegant de 8 a ull. Bona fusta ripollesa pel futur dels esports.